gràcies per vindre. I avui el que volíem era presentar l'11è Premi Abril d'Acció Cívica Valencianista que atorga l'executiva comarcal de la Safor Valldigna. I com ja va sent tradicional en aquests últims anys, tenim també el Premi del Bloc Jove comarcal. Pel que fa als premis, hi ha un premi individual i també un premi col·lectiu que des de fa alguns anys també venim atorgant. Sabem que al llarg d'aquests anys s'han guardonat persones i entitats que s'han demostrat, diríem, el seu treball per unes accions cíviques, culturals, i enguany el premi individual, el Premi Abril del 2011, li l'atorguem a Ignasi Mora. Ignasi Mora, la veritat és que així en la comarca, tant en Gandia com en la resta de la comarca, i crec que per tot el país, no necessita massa presentació. És una persona molt coneguda. És una persona que va néixer a Gandia, és llicenciat en filosofia, però sobretot el coneguem més per la seva faceta tant d'escriptor com de periodista. Tota la seva obra ha estat escrita en la nostra llengua, en valencià, i ha escrit també, dirà destacar també en el camp del periodisme perquè té molts articles escrits. Durant un temps també es va dirigir Gandia Televisió. Va ser una època que va coincidir en un rècord d'audiència, pensem que també va demostrar allí la seva valia. I és un activista cultural per a defensar la llengua i defensar el país. I, d'entre altres, ha publicat moltes novel·les, des de ja fa els anys 90 fins ara, novel·les com, per exemple, Finals, Les veus de la família, Mela, Maig, Ulisses II, que està traduïda a l'anglès, i Un corrent interminable, i acaba de publicar també ara Viure amb la senyora Parkinson. Bé, pensem que és una persona de gran vàlua i una persona que mereix, pensem, el nostre homenatge totalment. I per a presentar el premi col·lectiu li passa la paraula al nostre secretari d'organització i portaveu del bloc en l'Ajuntament de Viva, David González.